Aquest proper diumenge farà 60 anys d'un dels episodis més tràgics de la història de Terrassa, amb les riuades que van causar centenars de morts i desapareguts a la comarca. Recordarem amb testimonis d'aquell dia uns fets i una nit que va ser llarga pels que la van viure i la van patir. Bon vespre. Terrassa commemorarà durant més d'un mes els 60 anys de la riuada del 62. Ho farà amb un seguit d'actes impulsats per l'Ajuntament i per la Comissió de Rieres. Els actes centrals tindran lloc aquest cap de setmana i en especial el 25 de setembre. Hi haurà un itinerari i una visita guiada per la Riera de les Arenes i espais afectats pel desastre. Dos punts de nou possibles comencen a neguitejar una part de l'entorn del Terrassa Futbol Club. Per calmar els ànims és crucial assolir la victòria aquest diumenge davant la visita del Formentera Can Anglada. I pel que fa al Sant Cristòbal, afronta diumenge el segon desplaçament de la Lliga. Ho fa per jugar contra un Sants que porta el mateix balanç que els parroquials. Aquest diumenge es compleixen 60 anys de la fatídica nit de 1962, quan les riuades van devastar el Vallès i es van endur centenars de vides. Canal Terrassa ha pogut recollir els testimonis d'algunes persones que van viure aquells fets. Tot plegat ha quedat recollit en un reportatge que ha estat possible gràcies a les imatges cedides pel Museu de Terrassa. La nit del 25 al 26 de setembre del 1962, Terrassa va viure l'episodi més tràgic de la seva història. Després d'un llarg període de sequera, a la ciutat hi van caure, en tan sols 3 hores, 225 litres per metre quadrat, 95 dels quals només en 45 minuts. Aquests registres del tot inusuals, sumats a la mala planificació urbanística, van causar que una riuada d'aigua i fang s'endugués la vida de centenars de persones. El problema fue que esa cantidad de agua de golpe, porque si baja la riera, va bajando la riera, más o menos la gente lo ve, pero es que los pilló de golpe, miles y miles de metros cúbicos que llegaron de golpe, y pasó lo que pasó, se urbanizaron sitios que no había que hacerlo, y después la riera, que si ese puente hubiera estado en condiciones, no hubiera pasado lo que pasó. A la Riera de les Arenes hi va arribar a baixar un cabal d'aigua de 1.750 metres cúbics per segon. El pont de la Renfe, que ja estava força obstruït, va acabar fent de barrera i tota la zona es va inundar, convertint-se així en un gran llac sota la forta pluja. Quan el pas ferroviari ja no va aguantar més, es va trencar de forma violenta i va deixar de fer de presa, alliberant tota l'aigua estancada. A partir d'aquell moment, els veïns supervivents es van unir per iniciar les tasques de rescat durant tota la nit. Pasamos unos 10 o 12 personas al otro lado. Entonces fuimos casa por casa. Había casas que encontrábamos a alguien y a casas que no. Aquella noche estuvimos hasta las 4 de la mañana mirando a ver si encontrábamos más gente. Una nit que va ser llarga per tothom. L'Albert havia d'agafar el tren de Terrassa a Rubí, on residia. Després de treballar, va anar per la Rambla amb l'últim autobús i va baixar sota el diluvi just abans que la riuada s'emportés l'automòbil corrent avall. El servei de tren es va suspendre i després d'un llarg periple, l'Albert va arribar a peu fins a casa seva. I bueno, jo em vaig fotre a córrer perquè nosaltres vivíem a vora la riera. La dona, amb la nena que tenia un mes, l'altra que tenia 4 anys, i sentia tot el que deien els veïns, que l'Albert, que era jo, que ja se van portar a la riada perquè eren de tal hora i no torna, i al cap de 2 o 3 hores vaig arribar jo, bueno, una arribada de pel·lícula, no? Perquè si ella ja em creia mort, jo no sabia què trobaria, doncs sí, vaig veure la casa estava sencera, vaig pensar, bueno, aviam. Ara que es compleixen 60 anys d'aquella tragèdia, l'estat de la riera segueix generant certa preocupació entre el veïnat de les zones afectades. En aquest sentit, Terrassa és l'única ciutat de Catalunya que té una regidoria de rieres. Amb aquesta regidoria també volem i anem col·laborant perquè molta part de feina també la té l'ACA, no? Però hi ha tota una... Sigui una administració o l'altra, la seguretat de la ciutadania l'ha de tenir l'administració, sigui de qui sigui. Sí que és cert que durant aquests darrers anys hem treballat més en tot el que és l'àmbit del manteniment, de la seguretat i sobretot amb la prevenció, però també estem treballant línies estratègiques pel que és trencar aquesta barrera amb un projecte estratègic de futur que el que faci sigui unir el que són aquests trossos de ciutat.
Després de l'arribada del 62, la ciutat va viure una gran onada de solidaritat per refer-se d'aquella traumàtica experiència i adoptar un aspecte molt diferent al d'aleshores. Per contra, però, encara avui en dia es plantegen molts interrogants, com les possibles adopcions irregulars o l'especulació immobiliària, qüestionant l'actuació del règim franquista i dels polítics d'aquell moment. Un altre dels factors determinants és la ubicació geogràfica del municipi. Terrassa està construïda a sobre de rieres i torrents. És una ciutat que no se li ha donat prou importància a lo que són les rieres, perquè és que és el fonament d'aquesta ciutat. Llavors, el que volem evitar és aquesta tragèdia, o sigui, que les rieres de Terrassa siguin unes rieres segures, que Terrassa sigui una ciutat per viure i que realment creiem en aquest projecte i ens hi estem dedicant molts esforços i molts recursos, tant tècnics com econòmics. Els fons europeus Next Generation han d'ajudar a redissenyar el plantejament de les rieres, de les arenes i del Palau. Sigui com sigui, la ciutat ha d'estar preparada per poder assumir amb seguretat qualsevol situació de risc hidrològic i evitar així que es pugui repetir un desastre semblant al d'aquell tràgic 25 de setembre del 1962. Doncs coincidint amb aquest trist aniversari, Terrassa acollirà una programació d'actes de record i homenatge, però també d'anàlisi dels factors que van provocar la desgràcia. Aquesta mateixa tarda han començat els primers. Terrassa commemorarà durant un mes els 60 anys de l'arribada del 62. Ho farà amb un seguit d'actes impulsats per l'Ajuntament i per la Comissió de Rieres. Els actes centrals tindran lloc aquest cap de setmana i en especial el 25 de setembre. Divendres i dissabte hi haurà un itinerari i una visita guiada per la Riera de les Arenes i els espais afectats pel desastre. Diumenge, el dia que es compleixen 60 anys, s'inaugurarà un mural a la plaça del Tint i a la tarda es faran actes commemoratius de manera simultània als barris de Poblenou, Ègara i Les Fonts, on hi haurà una marxa de llums i ofrenes florals. La Regidoria de Rieres i la Comissió de Rieres han subratllat la necessitat de fer memòria i també justícia per totes aquelles persones que van ser víctimes de la riuada i els seus familiars. Tot el mal, tot el dolor i tota la tristesa d'aquells temps són ferides ben presents encara a la nostra memòria i també en l'ànima de molts terrassenques i de molts terrassencs que ho van viure a través de les històries dels nostres pares, mares, avis i àvies. Mai els podrem deixar sols amb aquest sentiment i com a comunitat ciutadana els hem de fer costat en la memòria, en el dolor i sobretot fer acompanyament. Que no hi hagi oblit, que hi hagi justícia i poder construir un futur millor per tothom i per la ciutat i per totes les ciutats de fet i tots els pobles que viuen a les ribes d'aquestes rieres que es van desbordar en l'any 62, que van ser unes quantes. Durant el mes d'octubre també hi haurà actes per tal d'analitzar i comprendre aquells fets. Hi prendrà un paper important l'Arxiu Històric de Terrassa i el Comarcal, que oferiran conferències i exposicions centrades en el moviment veïnal, la immigració al Vallès i el paper del franquisme a la construcció de la ciutat. El Cinema Catalunya, per la seva banda, tornarà a projectar el documental Els nens de la riuada i vídeos de testimonis que la van viure en primera persona. Tots els actes es poden consultar al web municipal. Doncs el primer d'aquests actes commemoratius, com els dèiem, ha tingut lloc aquesta mateixa tarda amb un itinerari guiat pel Districte 2, organitzat en col·laboració amb el Museu de Terrassa i la Comissió de Rieres. L'acte ha consistit en una passejada pels espais més afectats per l'arribada del 62, que va devastar la zona més propera a la Riera de les Arenes. El punt de trobada ha estat a la plaça de la Dona i ha seguit pels carrers de les Arenes. Demà al matí a les 11 hi ha una visita guiada a la mateixa Riera de les Arenes. El punt de trobada serà a la plaça del Pare Alexandre i la inscripció és gratuïta a la web de la DEC. La cap de llista d'Esquerra Terrassa, Ona Martínez, ha participat aquest divendres a Ginebra en una trobada dels alcaldables de les 8 poblacions més habitades de la comarca amb la secretària general de la formació, Marta Rovira. Martínez es reincorpora com a regidora després de la seva baixa per maternitat. La candidata terrassenca fa gala de la participació d'Esquerra al govern de Terrassa aquest mandat, tot i reconèixer que encara queda molta feina per fer. El futur de la ciutat, diu, passa per la millora de la qualitat de vida i la igualtat d'oportunitats. El que vam fer va ser fer un programa de govern molt ambiciós que marcava les línies de transformació que havíem...
El proper divendres hi ha ple municipal, el primer del curs polític, i el grup municipal de Junts ja ha presentat els temes que hi presentarà. Entre d'altres demandes, reclamen reforçar la vigilància davant la crema vandàlica de contenidors i un protocol de seguiment de les obres de la via pública. Junts per Terrassa denuncia que en el que portem d'any ja s'han incendiat una cinquantena de contenidors als carrers de la ciutat. De fet, segons dades d'Ecoequip i de la policia municipal, en els últims 3 anys s'han cremat uns 300 contenidors de manera total o parcial, afectant també a cases i vehicles del voltant. És per això que el partit local presentarà al ple una proposta per reforçar l'operatiu de vigilància i combatre així un problema que consideren endèmic. No només és la crema de contenidors, sinó és el que suposa aquesta crema de contenidors. Suposa que afecta els vehicles aparcats al costat, que portem uns 188 vehicles cremats per culpa de que s'ha cremat el contenidor, i a part l'alteració en les cases que hi ha al costat dels contenidors. Junts per Terrassa també proposa la creació d'un comitè d'obres i seguretat per tal d'establir un protocol de tramitació de projectes, seguiment i millora contínua dels treballs. La iniciativa, que busca la participació de tots els serveis implicats, vol donar resposta a les associacions de veïns afectades per obres a la via pública. És a dir, que una actuació pública no dificulti el dia a dia de la ciutat, no l'aturi, si em permeteu, com a mínim no l'aturi en aquell entorn més immediat de l'obra, i per tant, cal garantir la qualitat de l'obra, la coordinació dels serveis i donar la màxima coherència als projectes. A nivell supralocal, el grup nacionalista presentarà també al ple del proper divendres una proposta demanant el traspàs integral de Rodalies, així com un acord de junta de portaveus contra la repressió que encara pateix l'independentisme català. El pàrquing Dei ha convertit aquesta tarda el Passeig de les Lletres en un parc urbà per reivindicar un model de ciutat centrat en les persones i en el medi ambient. Terrassa s'ha sumat així a aquesta iniciativa anual que es fa a nivell mundial per transformar les places públiques d'aparcament en espais verds. Les associacions Barri Futur, Districte Zero i ADENC han organitzat aquesta jornada en què la ciutadania ocupa i transforma temporalment places d'aparcament regulat en espais d'ús comú. S'ha habilitat un espai de jocs i s'ha fet un taller infantil sobre la biodiversitat. També hi ha hagut un concert de Roger Torné, debats i parades de les entitats impulsores. El veïnat de Camparellada reclama que es millori el manteniment del barri i la seva connexió amb la resta de la ciutat, a més de la construcció d'equipaments com el casal i la biblioteca llargament reivindicats. Una nova associació ha tornat a posar sobre la taula els greuges que pateixen. La nova associació de veïns de Camparellada reclama una resposta de l'Ajuntament a les seves reivindicacions històriques. Els veïns anuncien que no només no s'ha fet cap dels projectes que reivindiquen des del 2018, sinó que tampoc reben cap resposta per part de l'Ajuntament. En el 22, en el año que estamos actualmente, pues no hay presupuesto. Esperemos que en el 23 nos caiga, aunque sea la pedrea. Y son reivindicaciones que no es que ahora dice, bueno, como ahora está el todo por Terrassa y no sé quién gobernando, pues estos han despertado ahora, ¿no? Estos problemas los venimos acarreando desde hace años. Y llevamos más de tres años que pedimos reunión con el alcalde directamente y no nos recibe. Exigimos que nos parece muy bien todas las visitas a los bares, comercios, bodas, bautizos y comuniones, que nos parece genial. Pero oiga, preocúpese usted de los problemas, graves problemas que tenemos en Camparellada. Els problemes s'estenen entre el manteniment del barri i la connexió amb la resta de la ciutat fins a projectes de més envergadura. Els veïns reclamen l'ampliació del casal de barri, una promesa, diuen, del 2019 de l'actual alcalde de la ciutat. També reclamen una biblioteca per al recent creat Districte 7, l'únic que encara no disposa d'aquest equipament cultural. També volen l'ampliació de la línia 15 de l'autobús, un altre compromís incomplert que permetria una major connectivitat i d'accés al transport públic amb la resta de la ciutat. En general, els veïns reclamen un manteniment més eficient de la zona, completant obres eternes als carrers de Bulgària, Suècia i Itàlia, amb tanques que porten més d'un any a les voreres. Finalment, a la llarga llista de greuges, els veïns recuperen el projecte del pont per travessar la Riera de les Arenes a l'alçada del carrer Itàlia, una infraestructura de més envergadura que milloraria la mobilitat del barri en un eix de comunicació de la ciutat com és l'Avinguda del Vallès, per on cada dia hi passen milers de vehicles.
La Mostra del Coneixement, la iniciativa que permet a l'estudiantat de secundària l'oferta formativa que hi ha a la ciutat, ha fet 10 anys i ho ha celebrat amb un acte informal amb bona part dels protagonistes que ho han fet possible durant tot aquest temps. Més de 29.000 alumnes de secundària han participat en alguna de les activitats organitzades per la Mostra del Coneixement en els seus 10 anys d'història. Han estat més de 600 sessions entre jornades, xerrades, conferències, visites guiades i actes lúdics en una vintena d'instituts. La mostra va néixer amb la voluntat de fer arribar a tots els estudiants de secundària l'oferta universitària que hi ha a la ciutat, amb més de 100 titulacions oficials. Es pretén garantir la igualtat d'oportunitats entre tot l'alumnat i facilitar l'accés a la informació als qui ho tenen més complicat. Per celebrar l'aniversari, el Servei d'Universitats ha organitzat un acte informal amb representants dels centres que han participat a la mostra en aquests 10 anys i també de les universitats que hi ha a Terrassa. Professores dels instituts Can Jofresa i Cavall Bernat, els primers en participar-hi, han explicat la seva experiència. També ho han fet Jordi Dueso i Santi Rius, ponents algunes de les sessions, i de forma telemàtica el físic Andreu Aragoneses. Hi va haver una època que semblava que els centres de secundària, tant si eren instituts com escoles de secundària, visquessin una mica com d'esquena aquesta ciutat universitària, que és el segon campus universitari que tenim. A molts centres se'ls feia conèixer altres campus universitaris fora de la ciutat i, en canvi, doncs els nois i noies ignoraven tota l'oferta i possibilitats que té Terrassa. La festa ha acabat amb un joc de paraules per equips entre els participants. El curs passat van passar per la Mostra del Coneixement 5.800 alumnes en 140 activitats. Arriba a Terrassa una exposició itinerant de l'Associació de Diabetis de Catalunya que permet conèixer l'evolució històrica dels glucòmetres, els aparells que mesuren l'índex de sucre a la sang i que encara són indispensables. La mostra es pot visitar a la delegació terrassenca de l'entitat fins al 6 d'octubre. Es calcula que a Catalunya hi ha unes 600.000 persones amb diabetis, moltes d'elles ho desconeixen. Hi ha de tipus 1, una malaltia autoimmune, i de tipus 2, associada a l'edat i a l'estil de vida. La majoria necessiten mesurar els nivells de glucosa en sang amb uns aparells que s'anomenen glucòmetres. La delegació terrassenca de l'Associació de Diabetis de Catalunya exposa aquests dies una mostra de com aquests dispositius han evolucionat des dels anys 80 fins a l'actualitat. L'objectiu és donar a conèixer i mostrar a la població com ha avançat la tecnologia en aquest temps. El primer glucòmetre es va inventar cap als anys 70, d'acord, però era només per ús hospitalari, ningú el tenia a casa, era una cosa molt cara i molt nova. Llavors ja als anys 80 ja es van començar, no, a inventar uns doncs, més econòmics i ja la gent més benestant podria tenir-lo. Fins ara, fins a dia d'avui, que és molt assequible trobar un glucòmetre. Clar, els glucòmetres d'abans trigaven fins a 2 minuts a donar-te un resultat, ara en 5 segons ho tens. Llavors, no, com canvia això? Moltes persones que tenen diabetis porten ara uns mesuradors de glucosa com aquests inserits a la pell del braç. Calcula el nivell de sucre que hi ha entre els teixits de forma constant i a través d'un receptor, un aparell específic o el mateix telèfon mòbil, es poden veure les lectures. Fins i tot hi ha un sistema d'alarma quan són baixes o altes. Això sí, els valors no són tan fiables com els de la sang. Els experts diuen que s'eviten algunes punxades, però que els glucòmetres encara són insubstituïbles. La mostra és itinerant i ja ha passat per Barcelona, Girona i Lleida. A Terrassa es podrà veure fins al 6 d'octubre a la seu de l'associació al carrer Martín Díez, 7, primer pis, els dijous de 3 a 6 de la tarda. Després continuarà el seu viatge per altres delegacions catalanes. El Terrassa necessita un triomf per calmar els ànims de l'afició després d'entrar en zona de descens. Aquest diumenge juga a casa contra el Formentera, que arriba a Can Anglada sense conèixer la derrota. Jordi López es queda sense Fran González i Espartalis per aquest partit. Dos punts de 9 possibles comencen a neguitejar una part de l'entorn del Terrassa, tot i que la plantilla es mostra tranquil·la perquè els resultats arribaran per sortir de la zona baixa de la taula a la segona federació. Per calmar els ànims és crucial que la primera victòria s'assoleixi aquest diumenge davant la visita del Formentera a Can Anglada. Al final esto es muy largo y es fútbol y a veces se gana, a veces se pierde, otras se empata
y es cierto que quizá a nivel de resultados no hemos estado a la altura de lo esperado y a la altura de lo que queríamos todos, pero estamos tranquilos porque hay mucha confianza tanto en el cuerpo técnico como en los jugadores. Entonces el ambiente que se respira es bueno en el sentido de que sabemos que tenemos que apretar, que dar una marcha más, la estamos dando y no tenemos ninguna duda de que los resultados van a llegar. Els Balears, que van fer una gran temporada el curs passat, es presenten sense conèixer la derrota amb 3 empats i amb un balanç de només un gol marcat i un d'encaixat, els que es van produir en la passada jornada contra el Manresa. Un equip que jugarà el joc directe, sempre, o la idea que porten tant l'any passat com aquest any és aquesta. A partir d'aquí busca solucions a dalt, tenen jugadors al mig del camp i cap endavant de qualitat, jugadors que han portat aquest any, jugadors que segueixen de l'any passat, i aquí és on es fan forts, dominen molt aquest aspecte, després defensivament es protegeixen, ho fan bé, reben molts pocs gols, i aquesta és la senya d'identitat una mica del Formentera, i ho fan, el que ho fan molt bé, i són molt competitius, per això et dic, no? Que és un equip que encara no ha perdut, i és un equip que vindrà aquí a complicar-nos, segur. El tècnic Jordi López té dues baixes, la del central Fran González, que arrossega molèsties, i la del lateral grec Espartalis, expulsat en el darrer partit. Tot apunta que Diego Garzón ocuparà el seu lloc a la banda dreta i en cas de no poder aguantar tot el partit, l'entrenador del Terrassa té el comodí del defensa Víctor Morales. L'àrbitre de la Rioja, Oliver Lázaro Martínez, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I el Sant Cristòbal juga fora aquesta setmana, s'enfronta al Sants, que ve de golejar al Castelldefels, i pot ser un entrebanc pels de Can Anglada. Oliver Vallabriga no podrà comptar ni amb Max Llobera, Cucu ni Sanco. El Sant Cristòbal afronta diumenge el segon desplaçament de la Lliga. Ho fa al Camp de l'Energia per jugar contra un Sants que porta el mateix balanç que els parroquials en aquestes dues primeres jornades del campionat a la Tercera Federació, una victòria i una derrota. El triomf contra la Rapitenca a casa ha servit al conjunt d'Oliver Vallabriga per afrontar amb optimisme aquest partit. El tècnic parroquial no podrà comptar amb el defensa Max Llobera ni amb el davanter Cucu, convocats amb Andorra per disputar dos partits de la UEFA Nations League, però sí amb Sanku, l'últim en arribar. El davanter hispano-gambià, que s'està adaptant a poc a la plantilla, confia en sentir-se important a Can Anglada. Sé que és el perfil del Sant Cristóbal, una mica més físic, més de treball, i bueno, jo crec que també puc encaixar en aquest estil de joc. Tenia una confiança que m'havia vist jugar i tal, i bueno, ell creu que puc encaixar en el joc i bàsicament va ser això també, que em va empentar venir aquí. El Sants es presenta com un rival perillós pel Sant Cristòbal. Després de la incògnita sobre si jugaria a tercera o a la primera catalana, ha confeccionat una plantilla de jugadors joves que ha sorprès en aquestes primeres dues jornades per la seva capacitat realitzadora. Sense anar més lluny, diumenge passat va golejar 3-0 al Castelldefels. Lo que tenemos muy claro que vamos a enfrentarnos a un equipo de jugadores que no paran de correr, que no dan ni un balón por perdido, jugadores que tienen arriba que son rápidos, jugadores que tienen una ilusión brutal, que compiten muy bien y que ya digo, que encima vienen de ganar 3-0 a un equipo como el Castelldefels. Quiere decir que al final van a venir con una moral muy, muy, muy alta y bueno, y llevan 5 goles a favor en 2 partidos, que esto también nos pone un poco en alerta porque al final necesitamos tener la portería a 0 para sumar. El gironí Àngel Verjaga Ruiz dirigirà aquest partit, que començarà a 1:45 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. El Club Natació Terrassa ha presentat aquest dijous a l'Auditori Municipal les 13 seccions esportives d'aquesta temporada. El president de l'entitat, Joan Herrera, ha volgut posar en valor la dimensió del club, recordant l'aposta per la formació i la transmissió de valors a través de l'esport. El club aplega 16.700 socis i compta amb 2.100 esportistes federats i 130 equips de competició. Una de les novetats que posarà en marxa és la tecnologia aplicada al rendiment esportiu, un servei en el qual hi tindrà molt a veure Miguel Vázquez, que torna al club agarenc. De cohesió i desenvolupament social. En primer lugar, vais a permitir...
El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ha presentat aquest dijous el programa d'aquest curs i les novetats als representants dels centres educatius i de les entitats esportives. S'inclouen les categories prebenjamí i benjamí en alguns dels esports d'equip, com l'handbol, el bàsquet i el futbol sala, per a un curs on s'oferten 23 promocions esportives en horari lectiu. També s'han creat els primers premis Nico Villar als valors esportius, homenatjant així la figura de qui va ser tècnic del Cebot i que va morir aquest estiu. En l'acte s'han lliurat els premis del concurs audiovisual 2021-2022, d'on sorgeix la imatge del Consell per a aquest curs. Escalada, tenis taula i bàsquet 3x3. Una persona per centre. Fins al 29 de setembre es pot visitar a l'Espai Gedart del carrer de la Palla la segona part de l'exposició Estiu 22. La mostra reuneix noves propostes dels 6 artistes que ja van participar en la primera part. Així, en la faceta de pintura s'exposen els treballs de Carme Liaga, Keiko Ogawa, Mònica Castanys, Laura Iniesta i Narcís Gironell. Les peces d'escultura són d'Artigas Planes. Amb aquesta exposició de l'Espai Gedart torna a l'activitat després de les vacances. Us deixem amb les imatges d'aquesta nova mostra. Bon cap de setmana.